qual del repte? Ara que ja tenim la panxa plena amb els pinxos que hem menjat de fruites, xocolata, farem una manualitat. Construirem el superdrac de Sant Jordi. I mireu, ja sabeu que a la classe sempre m'ajuden. En Marc i l'Anna ho fem sempre entre tots tres. Però com que ells no els trobo enlloc, he estat buscant i he trobat una princesa i un drac de Sant Jordi que m'han dit que m'ajudarien. Oi que sí? Sí! Hola! Val, mireu, per fer aquesta manualitat necessitem un rotllo de paper de vàter, que aquests dies és molt preuat. Llavors, necessitem cola, tisores i també necessitem papers, els que siguin. Papers de diari, papers de colors, papers de regal, el que trobeu per casa. I llavors també necessitem retoladors o colors, o, si en teniu també, pintures, el que vulgueu. Ho podreu pintar amb qualsevol cosa. Som-hi? Som-hi, doncs. Posem pintura per aquest drac. Mireu, és molt important que agafeu el paper de vàter així, amb els dits per aquí, i així el podreu anar pintant tranquil·lament. Mira, aquest drac ja pot començar. Aquesta princesa també. Va. Ells pintarem pintura i jo pintaré el plàstic de tot. Som-hi. 0 a 100, el que jo vull és cantar-te fins que arribi l'alba, tornar-me a embriagar. Val, mireu, mentre esperem que s'assequi la pintura, ara el que farem serà fer-li ulls i nas al drac. Val? Mireu, agafarem el paper de diari i en farem una tira ben llarga. Val? La doblarem per la meitat, la tallarem, i aquesta meitat la tornarem a doblegar. Veieu? Així. I ara, amb aquestes meitats, en farem boletes. Us va bé començar a fer boletes? Sí. Seran els ulls. Veieu? Quedaran aquestes boletes així grans, que les posarem aquí darrere, que seran els ulls. I ara, per fer el nas, amb l'altre trosset de paper de diari que ens ha quedat, en farem una tira petita. Una tira petita i una altra tira petita. I en farem també dues boletes petites, que seran el nas, i les enganxarem aquí davant. Som-hi? Va, i ara anem a fer l'altra part, que és fer el foc que treu el drac de Sant Jordi. D'acord? Per fer-lo, ja us he dit abans que necessitàvem papers, els que vulgueu. Mira, nosaltres teníem aquests per aquí, teníem de regal, papers de colors, o fins i tot amb el paper de diari, que el podeu pintar, o no, com si fos un drac reciclat. Val? Llavors, heu de fer tires d'uns 10 centímetres. Pot ser una mica més o una mica menys, perquè llavors el que farem amb aquestes tires serà enganxar-ho aquí a la boca del drac. I ja veureu què passa. M'ajudeu? Sí? Sí. Vale. Ara que ja tenim els rulls de pintura ben secs i ja tenim tot preparat, mireu, hem fet els talls dels papers de diari, dels papers de colors, dels papers de regal, i també hem fet les boletes de dues mides. Doncs ara ve el moment d'enganxar-ho. Agafarem la cola i ho començarem a enganxar. Mireu, posarem una mica de cola aquí, aquí darrere, i enganxarem els dos ulls. Veieu? Un ull i l'altre ull. I llavors aquí davant hi enganxarem les boletes petites que seran el nas. Això ho podeu fer amb ajuda del papa, la mama, d'algun germà, algú que us ajudi. Perquè la part divertida ve després, ja ho veureu. Ja tenim enganxats, ho veieu? Els ulls i el nas. I ara hi enganxarem el foc. Salut. El foc el podem enganxar doncs, més endavant o més enrere. Depèn de la mida del tall de paper. Val? Mireu, posem cola aquí dins. Veieu? I ara anem agafant, si voleu, un paper de cada i els anem enganxant. Veieu? Aquí, ben enganxats. Que ballin una mica. Sí? Som-hi? Sí. Vinga. Per quan vulguis parar el temps, que s'encenguin els tambors, al ritme de la tempesta, t'he buscat entre la festa. Anem posant les tires i a mesura que anem posant més, anem afegint la cola i els anem posant. Que quedin, poden quedar a diferents mides, Així serà més divertit.
I anem posant. I anem omplint tota la boca del drac. N'hem de posar per tot arreu de foc, perquè així, llavors, quan ho fem, sortirà tot disparat. Val? I el paper, com més lleuger sigui, doncs millor, volarà més. I ara que ja tenim el drac a punt i les roses fetes, només ens queda desitjar-vos, des de Càssia Azul, una bona diada de Sant Jordi. Adeu! Fins a les dunes, el teu cos sota la lluna m'atrapa quan cau la nit. I al matí sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te, em va agradar estimar-te i...